Hola, hola! Si us apassiona el mar, avui és el vostre destí. Visitem Maldives. Per descobrir el país més pla del món ho pots fer principalment de dues maneres, de resort o en illes locals. Jo trio la segona opció. La primera parada, Imafushi, una petita illa situada a l'atol de Kafu. I només arribar ens recorden que la Bikini Beach és la platja pels turistes i és que Maldives és un país musulmà i és important saber que aquí s'hi aplica la xària. És per això que, per exemple, a excepció dels resorts, a la resta de Maldives no es consumeix alcohol. I no puc esperar més, agafo màscara i aletes i cap a l'aigua. Si he vingut a Maldives és sobretot per descobrir aquest aquari infinit. Clarament un dels millors ecosistemes marins del món. T'imagines veure tot això només entrar a l'aigua des de la platja? Aquí aprenc que els peixos lloros són els responsables de gran part de la sorra de Maldives. A la tarda, quan el sol apreta menys, aprofito per donar una volta i anar a descobrir l'illa, i vaig fins a la platja de la presó. Sí, Imafushi té una de les presons de Maldives i és just també un dels punts de surf. Des de la platja veig alguns tauronets i aviat torno cap al port, on al vespre sempre hi ha un bon ambient. Imafushi ens ha encantat, però hem d'agafar les coses i anar cap a Toulouse, una altra illa de l'atol de Kafu i un petit paradís pels surfistes. No importa si sou principiants o experts, Toulouse té onades per vosaltres. I si el surf no és el vostre, sempre podeu relaxar-vos a la platja o fer snorkel a aquest mar privilegiat. Una altra de les activitats populars a Toulouse és la pesca. De fet, molta gent viu d'això i ho podreu veure durant els dies que hi estigueu. I no dubteu en provar el peix fresc o el peix sec. Una curiositat interessant de Toulouse és que hi ha la fàbrica de Coca-Cola de Maldives, l'única del món en utilitzar aigua desalinitzada. I això m'ho explica un grup de treballadors que conec a la platja. Toulouse és un autèntic paradís. I m'encanta explorar l'illa a cop de bicicleta. De fet, donant una volta, descobreixo una altra cara d'aquest paradís. Aquí cremen les deixalles i, lamentablement, moltes acaben escampades per tot arreu. Però de lo negatiu a lo positiu. Acabo el dia amb una gran posta de sol. I per despedir-nos d'aquesta fantàstica illa, fem una tirada de wake. Propera parada, Omadou. Arribem a l'atol d'Ari. Omadou és un autèntic oasi de tranquil·litat. Les seves aigües cristal·lines són perfectes per l'esnòrquel i es nota que és una illa més petita i remota.
Aquí també comprovem que com a bon clima tropical, per moments passes de sol a la tempesta perfecta. Aquest va ser el primer viatge postpandèmia i per celebrar-ho acabem regalant-nos un gran esmorzar a la platja. Segurament només hem conegut 3 diminuts puntets dels centenars d'illes de Maldives, però això sí, 3 puntets espectaculars. Fins aviat!